El que és un tauler d'anuncis universitaris és a dir, la gent pot anar a accedir al web, fer el perfil gratuïtament i penjar anuncis i enviar missatges a la gent que ha penjat un anunci que li interessa. El que soluciona és un problema de comunicació que vam veure que existia a les facultats, perquè la gent havia d'anar anunciant pisos per compartir i llibres de segona mà penjant els papers. Doncs bé, això sorgeix de la pròpia necessitat com a estudiants, no? Que estàvem aquí estudiant, estem aquí estudiant economia i cada trimestre havíem de comprar una certa quantitat de llibres de 100 euros cadascun o de 60 euros cadascun i que després els deixàvem al prestatge allà agafant pols. Vam intentar vendre'ls nosaltres, com faria la gent, això, enganxant anuncis, comunicant-nos i t'interessa aquest llibre, i no va sorgir massa bé. Doncs vam veure que aquí calia això, no? Digitalitzar-ho tot, que amb l'internet tot és molt més fàcil i directe. No, més enllà, tot i que no hem fet realment el pas endavant per fer tota la comunitat espanyola, però està traduït a l'euskera, al castellà i fins i tot a l'anglès per algun Erasmus o alguna persona que no necessités interactuar amb la plataforma i no tingués un llenguatge, no sabés el català o el castellà, i realment està pensat ja per estar en tot l'estat. És totalment gratuït pels universitaris, tant pujar l'anunci com comunicar-te amb la persona que ha posat l'anunci i llavors parlar o pactar si hi ha la venda o hi ha el llibre del pis, tot és gratuït per l'universitari. Ara bé, nosaltres hem buscat unes fonts d'ingressos via publicitat, que és el que ens està sostenint ara. Va ser com una ajuda. Haver quedat finalistes allà ens va com ratificar que la idea era bona i que el pla d'empresa que havíem fet tenia una mica de sentit, no? I que els números que vam fer així improvisats doncs eren una mica sèries. I res, ens hi vam presentar perquè si guanyes hi ha un premi monetari que va molt bé per desenvolupar totes les idees que tens, però bueno, haver quedat finalistes igualment és com un premi.